Som al costat de l'N420, una important via de comunicació, també durant la Guerra Civil. I aquí mateix hi ha una antiga trinxera on els republicans van intentar repel·lir l'avanç dels franquistes. Un equip d'arqueòlegs l'està excavant. Durant molts anys hi ha hagut restes de combatents, com avui mos explicava el propietari de la finca. Me'n recordo que voltava un cadàver, un cap. Voltant per aquí. I al remat, mon padrí, fora de vora el mes, el va ficar dins d'un coscoll, el va amagar que no es veguera més. Fa pocs dies que ha començat l'excavació i els arqueòlegs ja hi han trobat els primers ossos. Ja ens van apareixent algunes restes, com podeu veure. Aquí, per exemple, ens queda una ròtula. Aquí n'han aparegut part d'un braç, però les restes estan apareixent sense connexió. L'excavació és fruit de la investigació d'un historiador local que ha tret a la llum els cruents combats de la batalla del riu Algars, un episodi bèl·lic poc conegut 3 mesos abans de la batalla de l'Ebre. Ha identificat la localització de diverses fosses. Un fet característic de la batalla de l'Algars i molt asimptomàtic del que va succeir i de les ordres que es van donar des de les altes institucions dels sollevats és que les tropes republicanes que es trobaven mortes no s'havien de sepultar, sinó que s'havien de deixar en superfície per a escarni públic de totes aquelles tropes que es venien retirant de l'Aragó, inclús per a la població civil. L'excavació s'emmarca en el Pla de Fosses de la Generalitat, que ja ha permès exhumar 300 víctimes de la guerra i la dictadura i identificar-ne 5. Víctor Sorribes, TV3, Caseres.